La segona setmana del Festival BO continua carregada de propostes interessants i molt diferents. Ara coneixerem la programació de la mà de la seva directora artística, Mariby Martín. Bé, l'any 2005 vam tindre a València un espectacle i va deixar una empremta brutal en la gent, en els espectadors del BO, és a dir, a la Barac, de Teatre Dromesco, venien de la República Txeca, i n'hi havia dos titiriteros que participaven en aquell espectacle com a intèrprets, que eren els Forman Brothers. Forman Brothers torna enguany, l'any 2010, al Festival BO, amb un espectacle seu, un espectacle dirigit per ells i en la seva pròpia companyia, que es diu Obludarium, significa en txec la casa de los monstruos i és un cabaret de titelles. És un cabaret amb música en directe i és un cabaret en el que els personatges són friquis, monstres, persones lletges, persones oblidades, aquelles que normalment la societat els pega a la volta, no? Però els anem a veure com a artistes, com a estreles, fent els seus números i plantejant eixa distància, en realitat tan xicoteta, que n'hi ha entre la cosa lletja i la cosa vella, no? Comptem esta setmana també amb la presència de Federico León, argentí. Este tio ha revolucionat Europa enguany. Sempre hi ha un latinoamericà que revoluciona Europa i enguany ha sigut Federico León. Va ser el gran èxit d'Avignon del festival d'enguany. És un espectacle controvertit i polèmic per el codi dels actors que n'hi ha sobre l'escenari i per el fet de que s'estableix un diàleg directe entre els actors i la pantalla. Igual que el nostre valencià, igual que Gabi Ochoa, Federico León és un tio que treballa a mig camí entre el teatre i el cinema. I en aquesta peça estan tots dos llenguatges damunt de l'escenari alhora per contar una història que sobretot viatja en el temps, cap avant, cap arrere i en tots els sentits. És com aquestes caixes russes, com les matriosques, no? Que obris una i una altra i després una altra i després una altra i sembla una història que no té fi. Un altre espectacle per aquesta setmana que podem recomanar és Bonanza, de la companyia belga Berlín. Esta companyia treballa al teatre documental, és un gènere estrany, híbrid, novedós. L'hem portat perquè ja fa molts anys que estan treballant en esta línia i tenen un treball molt ben fet i molt seriós. L'espectacle que porten és Bonanza, parla de l'evolució d'un poble estadounidenc que durant molt de temps va ser la meca de los buscadores de oro, fins que això se va acabar i el poble se va quedar sense ningú, només que habiten 7 persones. 7 persones que viuen molt junts, tenen les cases molt properes, però no es parlen entre ells, no es duen bé. És com un microcosmos estrany, és com una xicoteta, un xicotet fragment que d'alguna manera representa el que passa en tot el planeta, en les societats humanes, no? És un documental audiovisual però que té una presentació escènica i s'ofereix en la sala Circó, que és la primera vegada que la utilitzem en el festival.